Sí, el primer llibre, i me'n recordo perfectament, i encara el tenim a casa, va ser el Zoo d'en Pitus. Sí, i tant. Sí, el Zoo d'en Pitus. Sí, el Zoo d'en Pitus. Un altre que recordo és el Zoo d'en Pitus. Em sap greu ser tan poc original, però em fa l'efecte que el primer que devia llegir devia ser el Zoo d'en Pitus en castellà, perquè ens el van fer llegir a l'escola. Però sí, algun sí, em sembla que hi havia allò del Zoo d'en Pitus, no? El Zoo d'en Pitus, que era el llibre insigne. Grans èxits de la Galera amb aquells primers llibres, el Zoo de Pitus. Bé, el que para és el Zoo d'en Pitus. Jo de la meva escola, perquè a part m'obligaven a llegir, i que després haig de dir que el vaig llegir i m'agrada molt, és el Zoo d'en Pitus. Evidentment el Zoo d'en Pitus, però potser no el que més. L'imaginari infantil associat molt a les imatges, per exemple, de la Pilar Vallès i tot això, no? I de cop vaig veure, vaig tornar a veure fa poc la imatge del Zoo d'en Pitus, i vaig dir, ostres, no? I em venia com el record d'aquells nens agafant la mà del nen allà en el llit. Crec que era el Zoo d'en Pitus. Sí, per exemple, el Zoo d'en Pitus, doncs, lògicament, me'n recordo molt. El primer llibre de la Galera tinc la lleugera sensació de que no seré gens original, perquè em sembla que tothom... Però és el que em ve, o sigui, jo crec que el Zoo de Pitus ha marcat a tota una generació i, a més, encara la guardo, que suposo que deu tenir un valor i tot. Potser que el posi a l'eBay a veure quan me'n dona. De petita havia llegit moltíssims llibres, i clar, de la Galera era gairebé tots els que teníem allà a l'escola, però potser així és el més famós que me'n recordo és el Zoo d'en Pitus.